connectar la gent. Com ho veieu per començar? Bé, no? Vale, doncs, si us sembla, avui farem la segona part de la sessió que va començar la doctora Àngels Massaveu amb el diagnòstic de la infecció oculta avui. I ens acompanya la doctora Cristina Agustí, que és la responsable del programa de Téstate, que estem molt contents, ha sigut sorpresa això, Així que quan vulgueu, si voleu començar. Ens veu? Sí, no? Sí. Bé, doncs, l'altre dia vam parlar de la prevenció, del que era la prevenció amb la infecció del VIH, dels problemes que teníem en la nostra àrea. Aquí hi ha molt de soroll. Sentiu molt soroll o no? No. Doncs dels problemes que teníem en la nostra àrea per accedir sobretot a la PrEP, i ara una de les coses que ens preocupa també amb aquest col·lectiu al que va dirigit aquestes sessions és el diagnòstic de l'afecció per VIH en la nostra zona. Llavors, doncs, com vam veure l'altre dia, els punts claus eren el test en PrEP, el test en CRIT, serien els punts claus de cara a lluitar amb aquesta lacra i amb aquesta epidèmia, de cara a fer front, i les persones que es testaven i eren VIH negatives, doncs havíem de mirar de quina manera podien accedir d'una forma fluida a la PrEP, i les persones que es testaven i eren VIH positives, doncs havíem de veure de quina manera podíem linkar-los ràpidament a la unitat de VIH de l'Hospital de Palamós, que és el nostre referent en la nostra zona, per començar quan més aviat millor un tractament eficaç que els deixés indetectables, com marquen els cànones de bona praxis. Llavors, el que sí que està clar és que si no testem no fem ni una cosa ni l'altra. Per començar, hem de tindre el diagnòstic, un bon diagnòstic, i hem trobat traves en la nostra zona per poder tindre un diagnòstic correcte en molts casos. Estem parlant d'una zona rural, l'accés als serveis sanitaris amb determinats col·lectius que estan estigmatitzats és més difícil que no pas fer-ho a Barcelona, i aquí ens trobem probablement amb un retard diagnòstic més alt que en altres zones. Els objectius ja els coneixeu, us ho vam parlar l'altre dia. Els objectius del NUCIDA, que són el 90-90, intentar que per al 2020 tinguem el 90% de la població infectada a nivell mundial diagnosticada, que aquest 90% estigui tractat amb el 90% i que el 90% d'aquest 90% estigui en càrrega viral indetectable. Això seria l'ideal per al 2020, però és que per al 2030 ja ens plantegem un altre objectiu, i és tindre el 95% en tractament i el 95% en càrrega viral indetectable. A veure si ho aconseguim. I per què? Doncs perquè hi ha molts estudis que ens han demostrat, com dèiem l'altre dia, que si una persona després de 6 mesos de fer un tractament està en càrrega viral indetectable, aquesta persona no transmet la infecció. Per tant, això seria la manera de poder evitar molts milions de noves infeccions arreu del món i que podria ser l'inici del fi de l'epidèmia que ja porta més de 40 anys. No merda, perquè no tiene sonido. No tiene sonido. Has de poner... Més de 40 anys aportant-nos problemes i matant gent. Models els tenim. A Nova York ja l'any 2014 el governador Andrew Cuomo ja es va plantejar posar en marxa un plan per acabar amb la sida a Nova York. I la idea, els objectius que es marcaven era, per una banda, identificar totes les persones que no estiguessin diagnosticades, diagnosticar-les i començar un seguiment d'aquestes persones. A part d'això, mantindre aquestes persones en seguiment amb un tractament adequat que mantingués la seva càrrega viral indetectable, i això ja d'entrada va aconseguir que les persones milloressin la seva salut i que disminuís la transmissió de la infecció per VIH. Les persones que eren negatives al fer aquest cribatge, se'ls podia donar, si tenien altes possibilitats d'infectar-se, una prevenció d'alta qualitat, que això inclouia la PrEP. Això ja estàvem parlant de l'any 2014, cosa que encara nosaltres estem rumiant què fer. Els resultats van ser bons, això és el que teníem de base en el 2012, i únicament el 86% de les persones estaven diagnosticades, només el 50% havien tingut contacte amb els serveis sanitaris, un 48% estaven fent
seguiment i tractament, i només el 44% estaven amb una càrrega viral continguda, indetectable. A l'any 2007 els resultats havien millorat molt, aquest 86% es va convertir en un 93%, el 56% ja teníem un 86% que estaven en seguiment, un 80% estaven fent tractament antirretroviral i un 74% ja estaven amb càrrega viral indetectable i estaven suprimits i per tant ja no contagiaven. Com ho van fer això? Doncs a part que les directrius del CDC ja marcaven que tota persona sexualment activa entre els 16 i els 65 anys seria que una vegada a la vida es fes una serologia VIH, d'altra banda van anul·lar el consentiment informat per fer la determinació de la serologia per al VIH, van fer un seguiment, una recitació de les visites fallades, és a dir, que no servia, no viene a la consulta i a volverà quan quiera, sinó que es les seguien, es citaven una altra vegada, es mirava per què i tal. S'intentava millorar les condicions socials de moltes d'aquestes persones que estaven en les condicions socials deplorables i ampliar la cobertura sanitària d'aquestes persones que estaven amb infecció VIH. Van negociar també els preus dels fàrmacs antirretrovirals. Als Estats Units la sanitat, la major part de la sanitat és privada i els preus dels fàrmacs antirretrovirals són alts. Van arribar a negociar els preus amb la indústria farmacèutica i això va fer que es pogués tractar amb molta més gent. Els resultats van ser aquests. Ells el que pretenien era doblegar la curva de neoiorquesos amb infecció VIH i a l'aplicar aquest programa el que van aconseguir va ser disminuir les noves infeccions i això va fer que hi hagués menys gent a Nova York que estigués visquent amb la infecció VIH. Els resultats ja estan del 2020 i s'espera que el 2025 tinguin aquests resultats. Què tenim a casa nostra? Doncs, a casa nostra la cosa no era molt més boiant que la de Nova York o dels Estats Units i en l'any 2012 únicament teníem diagnosticat un 71% de la població amb infecció suposada per VIH, serien uns 33.000, quasi 34.000 persones a nivell de tot Catalunya, només en teníem diagnosticat un 71%. D'aquests havien tingut contacte amb els serveis sanitaris o com a mínim feien un seguiment un 60% de tota aquesta població, un 55% que estava fent tractament antirretrovirals i pràcticament la meitat de totes les persones que estaven infectades per VIH a Catalunya i el 48% estaven en càrrega viral indetectable. El que sí que veiem és que un cop aquesta gent entra en el sistema i comencen aquest tractament antirretroviral, no és difícil aconseguir el tercer objectiu, que és mantenir una càrrega viral indetectable. Aconseguim molt bons resultats i pràcticament el 90% en aquest moment ja estaven en càrrega viral indetectable. Això en el 2012. Els números van millorar després, els objectius marcats en l'any 2000, en aquest altre any, doncs ja havien millorat, ja teníem un 89% de les persones, en 2018 teníem un 89% de les persones diagnosticades, un 83% en seguiment, un 78% en tractament, això representava ja el 88% d'aquest 89%, i, com en la mateixa línia, el 73% de les persones que estaven infectades ja estaven fent tractament. I això volia dir que el 93% de les persones en tractament estaven en càrrega viral indetectable. O sigui que semblava que la cosa anava bé. I ara, el 2019, ja vam aconseguir els objectius que marcava ONU-SIDA i ara ja tenim un 91% de persones diagnosticades, un 90%, que és un 82% estan en tractament, que representa el 90% d'aquest 91%, i el 93% estan en càrrega viral indetectable, que és el 77% d'aquest 92%. O sigui que l'any 2019 hem aconseguit ja els objectius que ens marcava ONU-SIDA. Veurem què passarà l'any 2030. L'evolució anual dels nous diagnòstics d'infecció VIH i de SIDA a Catalunya des de l'any 86 fins al 220 ha sigut aquesta. Aquí tots ja ho coneixem, la davallada important que vam tenir des de l'any... Aquí només declaràvem els casos de SIDA i vam veure aquesta davallada immensa, importantíssima, des que vam començar a fer els tractaments antirretrovirals d'alta eficàcia, va baixar ràpidament els nous casos de SIDA i a partir del 2001 hem estat ja declarant les noves infeccions. El que sí que hem vist és que globalment el nombre de noves infeccions, de noves diagnosticades, ha anat baixant d'una forma gradual des del període del 2009 fins a l'actualitat. Ens hem posat sobre uns 6,1 casos l'any 2019 i el que ens ha sobtat ha sigut que el 2020 aquesta disminució ha estat d'un 50%. És una disminució
desmesurada i que, evidentment, no és real. No és real perquè hi ha l'efecte Covid. Durant aquest temps nosaltres no hem estat per la labor, hem tingut un altre problema i ens hem despistat molt en aquest tema, segurament. Els pacients tampoc han vingut i han fet el seguiment, han estat espantats i han estat tancats a casa seva i segurament el sistema de vigilància, el sistema de declaració haurà anat una miqueta endarrerint. El greu d'això no és que, i això ens demostra que realment això no és que hi hagi menys casos i menys coses, sinó que el 76% dels nous diagnòstics de SIDA de l'any 2020 han estat ja diagnosticats al mateix temps que el VIH, que estan fent un diagnòstic molt tardà en aquest any 2020. O sigui, s'ha incrementat els números de casos de SIDA amb els nous diagnòstics d'una forma espectacular i això vol dir que estem fent un diagnòstic tardà. El diagnòstic tardà nosaltres el considerem quan la xifra de CD4 en el moment del diagnòstic està per sota de 350. I parlem d'un diagnòstic tardà avançat quan la xifra de CD4 en el moment del diagnòstic està per sota de 200. El diagnòstic tardà en brut s'ha anat mantenint pràcticament igual, sobre un 43%, un valor similar al de l'any 2019, però sí que el veiem és que el diagnòstic tardà avançat és un 14% més alt que el 2019 quan havíem anat tinguent una tendència a millorar. O sigui que aquest 2020 estem patint els efectes Covid sobre les persones que viuen amb la infecció per VIH. Jo vaig revisar els nous casos, ja fa temps que estic pensant que no tenim un diagnòstic suficientment real en relació als casos que nosaltres tenim, que hi ha molta infecció oculta a la nostra zona, com he parlat, estem en la Catalunya rural, i vaig revisar els nous diagnòstics que havíem tingut des de l'any 2011. Ens anàvem mantenint al voltant d'uns 7, 8, no anava canviant la cosa, però el que em sobtava sobretot és que a partir de l'any 2019 havíem només diagnosticat 2 persones, el 2020 només en vam diagnosticar 3 i el 2021 només hem diagnosticat un cas. Aquí, mentre Catalunya té una taxa sobre 100.000 habitants en l'any 2020 de 4,2 casos, nosaltres, que som una zona on tenim uns 100.000 habitants, el nostre està sobre 3, 2 o 1 per 100.000 habitants, que és molt més baixa que el reste de Catalunya. I quan mirem els casos que s'han diagnosticat aquests 2 últims anys, el 2020 i el 2021, doncs aquí és on ja salta l'alarma, algo no va bé. El 100% dels casos diagnosticats també van ser 3 a l'any 2020, tots 3, és a dir, el 100% va ser un diagnòstic tardà avançat. La primera pacient, quan es va diagnosticar, amb una pneumònia greu, amb una pneumònia per pneumocystis carini, i tenia un CD4 de 87. L'altre pacient que es va diagnosticar amb una pneumònia greu bilateral que no es va acabar d'etiquetar la causa i que la malalta finalment va morir, estava amb un CD4 de 42. I el tercer pacient és un pacient que el tercer episodi d'herpes zòster que presentava i el tercer episodi, el seu metge de família li va demanar una serologia VIH i va sortir positiva. Aquest senyor tenia 102 CD4, també és un diagnòstic tardà, però afortunadament no tenia una malaltia definitòria de SIDA i està tractat, està fantàstic de la muerte i ara està amb uns 700 CD4 i està superbé. En el cas que es va diagnosticar l'any 2021, un únic pacient, aquest únic pacient tenia un CD4 de 712 i va ser un diagnòstic arrel d'una donació de sang. Si aquest senyor no se li hagués acudit anar a fer una donació de sang, segurament tampoc l'haguéssim diagnosticat. Això ja fa temps que a mi m'avolta. Vaig demanar als responsables de PISTIS. El grup PISTIS és un estudi d'una cohort a nivell de Catalunya i Mallorca i Balears de persones infectades per VIH des de l'any 1988 en seguiment. En aquell moment jo els hi vaig demanar, jo formo part d'aquesta cohort PISTIS des de l'inici, i vaig demanar els casos que teníem de diagnòstic tardà comparant els casos de l'Hospital de Palamós amb els casos de la cohort PISTIS. I sí que realment veiem que el nostre diagnòstic tardà, fem un diagnòstic tardà més alt, diagnostiquem més tard els pacients que la mitjana de la cohort PISTIS, estem per sobre d'aquest 50%, quasi bé,
tardar més alt, i quan em vaig posar-me a revisar aquests últims anys, doncs vaig veure que dels 44 casos que s'havien diagnosticat aquests anys, únicament 19 pacients s'havien fet en situació immunitària correcta. Els altres estaven ja amb CD4 baixos, molts es van diagnosticar ja per patologies infeccioses, sort de la sífilis en aquest cas, que ens va també ajudar a diagnosticar molts casos, però tenint en compte que ja teníem 7 malalts que ja tenien SIDA. 6 d'ells tenien hemocistosis, que és la hemocistosis Giorbecki, és la primera causa, la primera patologia associada a VIH que diagnostiquem en els nostres pacients, i una altra ja tenia un linfoma de Hodgkin. És a dir, que això s'hauria de mirar. Únicament per screening vam tenir 16 pacients, els altres perquè per patologia, 2 en aquest cas per contactes amb la seva parella i en aquest cas també la seva parella. O sigui que el nostre diagnòstic tardà no està sobre el 40% que està en el resta de Catalunya, sinó que en els últims anys Àngels, t'hem perdut. Sembla que se'ns ha congelat una mica l'Àngels. A veure si ens torna. Però la veritat és que les dades són esfereïdores. Sí, Manel, compartim el que dius. Les dades no acompanyen. Fan molta por, perquè estem parlant que l'any passat va morir una persona. O sigui, que el tema del nou diagnòstic és per prendre, o sigui que aquí a l'Empordà, com és tan maco, es viu tan bé i tal, hi ha la tendència a generalitzar que aquesta molt bona vida arribar a per tot, a tothom igual i a per totes les tipologies igual. I veient que hi ha temes que aquí a comarques estem pitjor i que tenim molt a treballar. I el tema de la salut sexual i la salut en general és un dels temes que per això estem, no sé, per això també hem muntat una associació, no? Perquè veiem que hi ha uns temes que, pel fet de viure a comarques, estem pitjor que en altres zones. I jo sabia més o menys que això és així per intuïció, però clar, veient les dades concretes cas per cas, hòstia, fa fredar. Doctora Cristina Agustí, si cas, moltes gràcies per ser aquí avui. La veritat, quan m'ho va dir la doctora que vindria, és una moltíssima il·lusió, perquè a mi el test també el conec i soc usuari i és una eina fantàstica, sobretot per comarques, no? I jo crec que és una de les eines que ens podria ajudar moltíssim a que comarques a vèncer aquesta entrada en un cap local o empresa local, doncs podria ser una eina fantàstica. Mentre torna la doctora, sí que podríem aprofitar per presentar-la. Sí, jo si voleu em presento. Sí, jo soc la Cristina Agustí, jo soc doctora en Biologia i treballo com a epidemiòloga al Centre d'Estudis Epidemiològics del VIH i de les ITS de Catalunya, el CEISCAT. Nosaltres treballem pel Departament de Salut i estem localitzades a Can Ruti i ens dediquem, per una banda, a tot el que és la vigilància, el que són els aspectes més programàtics, la vigilància epidemiològica del VIH, la SIDA i les malalties de transmissió sexual, les hepatitis víriques i ara també Covid, clar. I llavors també fem projectes de recerca més aplicada. En el meu cas, la meva recerca es basa en com millorar estratègies innovadores, buscar estratègies innovadores que puguin promoure el diagnòstic precoç del VIH, de les ITS i les hepatitis víriques. I no sé si es connecta ja l'Àngel, si no, si voleu, tiro la meva presentació.
sabeu alguna cosa vosaltres? A mi m'ha escrit un WhatsApp que s'havia desconnectat, però no sé si ha aconseguit tornar a connectar. De moment no se la veu, així que si vols Val. aprofitar l'espai, Anna. Sí. Val, doncs comparteixo pantalla. A veure. Val, la veieu bé? Sí? Val, la presentació està en castellà, però jo la faré en català, val? Perquè és reciclada. Doncs jo parlaré del projecte Testa-te, que és una plataforma online que el que fem és oferir kits d'autorecollida de mostra per a la detecció del VIH i ITS i està dirigida principalment a gais, bisexuals i altres homes que tenen sexe amb homes i també a dones trans. Llavors, començant amb el conflicte d'interessos, aquest projecte està rebent finançament parcialment de Viv Healthcare, de Gilead Science i d'Abbott Laboratories. Jo volia començar una miqueta emmarcant el tema del VIH a Catalunya. Ja ho ha explicat molt bé la doctora Massaveu. Continuem veient casos. La majoria d'aquests casos són gent bastant jove, la mitjana d'edat és de 36 anys, i el 62% dels nous casos van contreure el virus per la via d'homes que tenen sexe amb homes. El 20% és heterosexual i l'altre 20% és el que es dona entre persones que s'injecten drogues. El 43%, com deia la doctora Massaveu, presenten diagnòstic tardà i el 62% d'aquestes persones van néixer fora de l'estat espanyol. Aquí podeu veure el tema de l'edat, el principal grup és entre 30 i 39 i la via majoritària de transmissió és la d'homes que tenen sexe amb homes. Pel que fa a les ITS han estat augmentant exponencialment des dels últims anys. Aquí podeu veure una notícia de finals de l'any passat a La Vanguardia, com ha anat augmentant aquests darrers anys. L'any passat, el 2019, es van notificar a Catalunya més de 22.000 casos d'infeccions de transmissió sexual, sent la que presentava una major taxa la clamídia, que són de 55 casos per 100.000 habitants, seguida per la gonorrea, uns 7,1 casos per 100.000 habitants, i la sífilis, uns 6,2 casos per 100.000 habitants. I com heu anat veient, veieu, l'augment és sostingut en els darrers anys. I pel que fa a l'hepatitis, en els darrers anys s'està parlant molt de l'aparició, que s'estan observant casos d'hepatitis C aguda entre homes que tenen sexe amb homes. Principalment associada a homes que tenen sexe amb homes que tenen una confecció amb el VIH, i també s'ha associat molt a la pràctica del chemsex, que és l'ús sexualitzat de drogues per tenir relacions sexuals, que suposo que no heu sentit a parlar, que també últimament també surt bastant a les notícies. A Catalunya s'està oferint la prova ràpida del virus de l'hepatitis C a una xarxa d'ONGs, de centres de cribatge alternatius que també ofereixen la prova ràpida del VIH i de la sífilis, i això s'està fent seguint un algoritme per veure el risc de la infecció, i podem veure que de 175 homes que tenen sexe amb homes que van reportar tenir aquestes pràctiques de risc que els feien més vulnerables davant de la infecció pel virus del VIH, d'aquests 175, 98 tenien un risc que podia ser compatible amb el virus, a contraure el virus del VIH. Se'ls va oferir... Ei, Àngels! Àngels? No. Continuo? Doncs se'ls va fer la prova 93 i es va trobar un cas reactiu. La prevalença que estem observant no és molt alta, però sí que en les dones trans aquesta prevalença és encara més alta. I quan es va preguntar amb una enquesta que es va fer a homes gais, bisexuals i altres homes que tenen sexe amb homes arreu d'Europa, l'enquesta EMIS, un 2,7% van reportar haver tingut infecció per al virus de l'hepatitis C, i aquests, el 34%, ho havien fet en els darrers 12 mesos. I principalment eren persones que estaven coinfectades amb el VIH, que eren nascudes fora de l'estat espanyol i que havien practicat chemsex. Llavors, en tot aquest context, des del CISCAT vam llançar aquesta estratègia alternativa de cribatge, que és la plataforma Testa-te, que tenia com objectiu dissenyar, implementar i avaluar una intervenció pilot de cribatge de VIH, ITS i hepatitis C, amb autopresa de mostra i consulta de resultats online, dirigit a gais, bisexuals i altres homes que tenen sexe amb homes i dones trans, això arreu de l'estat espanyol. Avaluar-ne l'acceptabilitat d'aquesta intervenció entre la població a la que anava dirigida
i analitzar l'eficàcia d'aquesta intervenció per identificar infeccions no diagnosticades i també per accedir a persones que no s'havien realitzat mai la prova del VIH, les ITS i l'hepatitis C. Llavors, el primer que vam fer va ser posar en marxa aquesta web, testate.org, que és una pàgina web segura en les quals les persones es registren i el primer que fan és signar un consentiment informat online. Aquí el signen, reben una còpia en PDF per saber què comporta participar a l'estudi i se'ls fa una breu enquesta per recollir dades sociodemogràfiques, conductuals, per veure si s'havien fet mai la prova, si havien tingut ITS, el nombre de parelles, una cosa molt breu. I després el que fan és donar-nos les seves dades de contacte, a part del seu nom i cognom, el correu electrònic i el telèfon, ens donen la seva adreça postal on volen rebre el kit amb els kits d'autorecollida de mostra. Aquest kit la reben a casa amb un sobre blanc, sense cap mena de marca, sense cap logo, no posa VIH, no posa ITS, no posa Canruti, no posa res per garantir la confidencialitat. I aquí veieu que són els prospectes que hem fet informant amb instruccions sobre com recollir-se la mostra. Aquí veieu el del VIH. En el cas del VIH, el dispositiu de recollida de mostra és per recollir saliva, és una esponjeta, i expliquem com ho hem de fer. En el cas de les ITS, recollim 3 localitzacions diferents, mostra d'orina, escobilló faringi i escobilló rectal, i després per l'hepatitis C ho fèiem per detectar infecció virèmica, és a dir, infecció que en aquell moment està activa, o sigui, no anticossos per veure una infecció que podia ser fa bastant de temps, sinó que el que fem és fer una RT-PCR i per això necessitàvem sang seca. Llavors, acompanyant aquests kits, hi va un sobre de prepagament perquè ens enviïn la mostra sense cap cost. Nosaltres recollim les mostres a l'Oficina Central de Correus de Badalona i les analitzem a Can Ruti. Una vegada tenim el resultat, des del laboratori el pengen al web i la persona participant rep un SMS informant que el seu resultat està disponible i amb l'enllaç per obtenir-lo. Llavors es connecten i poden veure el seu resultat. Llavors el que fem nosaltres també és que totes aquelles persones que han obtingut un resultat positiu esperem un temps prudencial i les truquem per saber si han confirmat el seu resultat, si han acudit al metge, si estan en tractament. A més a més, també en el kit hi va inclòs un QR amb les instruccions per veure. Aquí podeu veure, aquí és el doctor Bruguera, és un company nostre que té ànima de youtuber i sempre ens fa els vídeos. I aquí veieu la doctora Martró, que és la responsable del laboratori pel que fa al tema de l'hepatitis C, explicant com s'ha de recollir correctament la mostra per tal que sigui vàlida i puguem analitzar-la. Llavors, com hem reclutat els participants? Principalment hem fet una divulgació a través de les principals aplicacions de contactes i pàgines web. Per exemple, Scruff, Grindr, però també altres que són més minoritàries, com Macho Brevac, que aquesta va especialment dirigida a persones que fan barebac, és a dir, que tenen sexe conscientment sense preservatiu. També Transforment, que aquí hi ha més dones trans que busquen homes, però també blogs on es parla de chemsex i també a través de la pàgina web Disfruta 5C, que si no la coneixeu penso que és un recurs molt interessant, que aquesta és una pàgina web que va posar en marxa 3 ONGs, Stop Sida, Gais Positius i GTT, en el qual donen molta informació sobre el virus de l'hepatitis C, sobre chemsex, sobre pràctiques de risc, i un dels apartats era on hauria de fer-me la prova, i podies fer-la presencial i llavors te donaven els recursos d'on podies anar-te-la a fer, o a la part online es dirigia al nostre web. A l'aplicació el que fèiem era fer divulgació a través d'aquests bàners i també amb missatges intersticials o missatges que rebien totes les persones que estan donades d'alta a les aplicacions, com per exemple aquest era el missatge que es va enviar a Grindr.
Però, a més, en el cas del virus de l'hepatitis C, vam voler anar més enllà i no limitar-nos només a les aplicacions i a les pàgines web, sinó que vam fer tota una sèrie diversificar les estratègies de reclutament, també perquè ens va enganxar la pandèmia i us podeu imaginar que va ser molt complicat, però ens en vam sortir. Llavors, aquí el que vam fer va ser a través de les apps, a través de blogs, i també vam fer una sèrie de sortides d'apropament de la mà de les ONGs que col·laboraven en el projecte, que eren Gais Positius i Stop Sida, ara us explicaré una miqueta més. També vam fer una bola de neu, és a dir, que les persones, informants claus, persones voluntàries de les ONGs o persones que anaven a fer-se la prova del VIH, doncs els donàvem targetes perquè vinguessin a fer-se la prova, perquè accedissin a fer-se la prova de l'hepatitis C i que ho donessin als seus coneguts que creuen que podien estar interessats. A més, ells van fer una sèrie de formacions, amb un check shop, a diferents ONGs, a un sindicat de treballadores del sexe on hi ha moltes afiliades que són dones trans, el servei d'Energy Control, que no sé si el coneixeu, que és de reducció de danys per l'ús de drogues. Vam fer diverses coses. Aquí veiem, per exemple, les sortides d'outreach. Vam anar a les zones de cruising, a Montjuïc, a les Tres Xemeneies de Sant Adrià, també a clubs de sexe com l'Open Mind o sex clubs, també a les saunes, diferents saunes de Barcelona, i també vam fer un mapeig de diferents festes temàtiques, com per exemple aquestes festes de Fist, on vam pensar que hi hauria gent que podia estar exposant-se a risc d'adquirir el virus de l'hepatitis C. Tot això ho vam fer informant, evidentment, a les persones gerents d'aquests clubs i d'aquestes saunes i de la mà de les ONGs que enviaven els seus voluntaris a repartir targetes informatives i anaven amb aquests roll-ups informant que estàvem allà i que oferíem, a part de preservatius i lubricants, targetes del projecte. A més, també vam fer una campanya bastant gran a través de les xarxes socials. Per exemple, vam contactar influencers com aquest, que és Santi Noguera, no sé si ho coneixeu, va ser Mr. Fetish 2019, és actor porno i a més és metge cirurgià, i aquí ell ens va fer com es diu això, quan reps a casa i expliques el que has rebut i un unboxing d'aquests que estan molt de moda per internet, explicava què era el projecte, i aquí també una drag queen, també bastant coneguda, que ens va fer també campanyes. Llavors, ara passaré a explicar una miqueta els resultats que hem obtingut fins ara. Pel que fa al VIH, entre el novembre del 2018 i el desembre del 2021, és a dir, els primers 27 mesos de projecte, la pàgina web va rebre 214.000 visites. D'aquestes es van demanar 6.800 kits per 4.000 persones diferents. D'aquestes persones que van demanar el kit, ens van retornar mostres 68%, que no està gens malament, incloent 2.100 mostres de persones que repetien. Vam arribar a detectar 89 casos reactius, això és una taxa de reactivitat del 3,31%. D'aquests 3, només 3 van ser falsos positius. 14 van ser persones que ja sabien que eren VIH positives i quan les vam trucar ens van dir, aquí sobretot eren persones que el seu metge o la seva metgessa els havia dit que tenien càrrega viral indetectable, hi havia aquesta confusió i volien saber si nosaltres podíem detectar-los el VIH i els vam explicar que no tenia res a veure, una cosa era els anticossos i l'altra cosa és la càrrega viral. Després, 10 persones no van poder contactar-les perquè havien canviat de telèfon, perquè ja no vivien al país o perquè no volien saber res més de nosaltres, que ho respectàvem, i 62 es van confirmar. I d'aquests 62, 58 sabem que es van confirmar i que van accedir a tractament. Per tant, podem estimar una prevalença de VIH de 2,82, que això és altíssim si comparem la 1%, per exemple, que es troba a l'atenció primària, i destacar que vam trobar 15 casos incidents. Això són persones que van participar una vegada, per exemple, en el projecte i a la mida que anaven participant van donar positiu. O sigui, van ser a convertir mentre estaven participant a l'estudi. I això és una incidència de 1,4 casos per 10, no, deu ser per 100 individus per any de seguiment. Llavors, una cosa interessant també és que el 20% de les persones participants eren persones que s'havien realitzat la prova anteriorment.
I també dir-vos que el 25% de les persones que havien participat a l'estudi residien en ciutats petites, de menys de 50.000 habitants. Això que parlàvem, de les àrees rurals. És molt fàcil, si vius a Barcelona, poder anar a una ONG com el Checkpoint, per exemple, o a la clínica de Drassanes a fer-te la prova del VIH, però si vius en un poble petit i comparteixes el teu metge de família amb la teva dona o amb la teva cunyada o amb qui sigui, per temes de confidencialitat, això ens trobàvem que hi havia molta gent que no tenia una ONG i no volia anar al seu metge de família. Pel que fa al virus de l'hepatitis C, d'entre el juliol de 2020 i el novembre de 2021, la pàgina web va rebre 85.000 visites. D'aquests, 669 individus van sol·licitar el kit i el 50% ens van retornar mostra al laboratori. Aquí la taxa de retorn és més baixa, ja era esperable. El tema de la sang és un tema que costa més. Una cosa és posar-te una esponjeta a la boca i l'altra és punxar-te i obtenir 4 gotetes de sang. Ja ho havíem vist amb altres estudis similars. I també que el tema de l'hepatitis C no hi ha tanta conscienciació com potser com amb el tema del VIH. D'aquests vam detectar 5 individus amb mostra positiva, que 2 van resultar falsos positius, i això ho sabem perquè quan es van repetir, es van fer una RT-PCR, va donar negativa, i després als 2 i 4 mesos es van repetir es van fer una serologia i no tenien anticossos, però 3 sí que es van confirmar. I d'aquests 3 sabem que 2 havien estat derivats a l'atenció sanitària i que havien rebut tractament. La prevalença és del 0,96% i és més baixeta, però també és major que la que trobem a la població general. I destacar que el 90% de les persones que havien participat en aquest estudi no s'havien fet anteriorment la prova del VIH. Pel que fa a les ITS, com us hem comentat, estem oferint kits per detectar clamídia i gonorrea. Aquests són dades de molt poc temps, del desembre del 2021 al març de 2022. 111 individus van sol·licitar el kit, 68 individus, és a dir, el 60% ens van retornar, i hem trobat 9 individus que tenien infecció per clamídia, un individu que tenia gonorrea i un individu que tenia clamídia i gonorrea. De tots aquests, tots sabem que han estat derivats i que han rebut tractament, menys 2 que infectats per clamídia que no tenim informació. I d'aquests, destacar que el 30% de les persones participants no s'havien fet mai anteriorment la prova de la clamídia i de la gonorrea. També dir-vos que durant el pic de la 6a onada causada per Òmicron del SARS-CoV-2, vam voler provar si aquesta estratègia del test-T podia servir també per promoure el diagnòstic de la Covid-19. Llavors el que vam fer va ser posar en marxa, vam fer una estratègia de cribatge que la vam dirigir a professionals sanitàries, en aquest cas van participar les treballadores de l'Institut Català d'Oncologia i també a les professionals d'una xarxa d'escoles Sentinella que hi ha arreu del territori, que eren principalment mestres, però també hi havia personal de menjador, d'administració, d'extraescolars. Llavors, 492 persones van demanar un kit. Aquest kit era un test ràpid d'antígens. Evidentment, en el cas de la Covid no era viable autorecollida de mostra i enviar mostres que poden ser potencialment infeccioses per correus. Llavors, el que vam fer és enviar aquests kits d'autorecollida de mostra. 61% es van fer el kit, van respondre una enquesta i ens van penjar una foto del resultat que havien obtingut i ens van fer constar quin resultat consideraven que havien obtingut. Llavors, vam detectar 18 casos positius, és un 5,9% de prevalença. Penseu això, que ho vam fer entre el desembre de 2021 i el gener de 2022, en plena onada, i només 2 persones van fallar a l'hora de llegir el resultat. El que fèiem és que fèiem una doble lectura cegues, sense saber què havia interpretat la persona participant, un microbiòleg, una microbiòloga i el coordinador de camp llegien, sense saber tant resultats de l'altre, per veure si l'havien encertat o no. Llavors, dir-vos que el 77% estava molt satisfet d'haver participat en aquesta intervenció i quan els preguntàvem si s'haguessin de repetir la prova del SARS-CoV-2, el test d'antigen, on preferirien fer-se'l. I la gran majoria deien que preferirien fer-se a la casa sense servir aquesta estratègia.
A més, ara aquest any comencem un projecte nou, també vinculat a la plataforma Testate, que és el Testate Prep, que el que volem veure és un assaig clínic aleatoritzat que farem en col·laboració amb la unitat d'ITS de Drassanes, que el que farem és veure si la plataforma Testate pot ser una eina útil per fer el seguiment de les persones que estan en PrEP. Com sabeu, les persones que estan en PrEP han de realitzar-se 4 visites presencials que van a la clínica i allà, a la clínica o al centre de salut, on se'ls fa la prova del VIH, de sífilis, de clamídia i gonorrea. Llavors, el que nosaltres volem fer és que el grup control continuï fent les 4 visites anuals presencials i en el grup experimental vagin alternant una visita presencial amb una visita virtual. I aquí els oferiríem tests d'autorecollida de mostra per poder detectar VIH, clamídia i gonorrea i consultoria del resultat online. Llavors, com a outcomes, el que volem veure, que outcomes de l'estudi, seria veure que la retenció del seguiment de la PrEP no varia, veure que és acceptable tant pels usuaris com per les persones, pels professionals sanitaris, i veure que hi ha una reducció de la càrrega assistencial del centre. Com sabeu, aquests centres estan molt saturats i poder reduir la càrrega assistencial permetria que més persones poguessin accedir al programa de la PrEP. Ara el comencem. La propera vegada us explico. I també estem començant un altre estudi, que és el Testat Implementa, que el que volem fer és un estudi d'implementació, perquè el que hem fet ara fins ara ha sigut proves pilot, on hem demostrat que és acceptable, que és viable, que trobem molts positius pel que fa a la detecció del VIH, les ITS i l'hepatitis, però el que voldríem veure aquí el gran repte és com podem integrar aquestes proves pilots com a servei dintre del sistema de salut a Catalunya. I volem veure com implementar i dissenyar com ho podríem fer el monitoreig dels resultats positius que anem trobant i identificar les barreres i facilitadors per integrar aquestes proves pilot com un servei. Llavors, com a conclusions, veure que l'oferta de kits d'autorecollida de mostra per a la detecció del VIH, ITS i hepatitis C, el virus de l'hepatitis C i la consulta online és viable. Aquesta intervenció ha comptat amb una molt bona acceptabilitat per part de la població a la que anava dirigida. Ens ha permès accedir a persones que estan a risc d'adquisició del VIH, ITS i l'hepatitis C i a persones que no s'havien fet mai la prova per a aquestes patologies. Aquesta intervenció la podem considerar efectiva, d'una de les elevades taxes de reactivitat, confirmació i vinculació al sistema sanitari. I també hem demostrat que pot ser una eina adequada per fer el cribatge periòdic per a aquelles persones que es consideren a risc, ja que en el cas del VIH sí que permetíem repetir-se la prova als 3 o 6 o 12 mesos, totes aquelles persones que donaven negatiu podien rebre un SMS o un correu electrònic recordant-los que ja fa 3 o 6 mesos que s'han fet la prova si se la volen tornar a fer. Doncs realment hi ha més de la meitat dels participants han participat en més d'una ocasió i això pot servir per implementar cribatges periòdics i a més que hem vist que han detectat 15 casos incidents. I intervencions com aquestes són d'especial interès en situacions pandèmiques com la que hem viscut, que no descartem que ens torni a passar alguna, esperem que no, però que realment això permetria de continuar el cribatge del VIH-ITS en situacions de col·lapse pel sistema sanitari. I també aquest estudi ha demostrat els beneficis i la necessitat de treballar conjuntament amb les entitats comunitàries, tant perquè ens han permès l'accés a la població a la que anava dirigida l'estudi, però també per tot el tema d'adaptar els missatges, de la comunicació, tots aquests temes que són molt importants. I reptes de futur bastants. Primer, la integració de les estratègies d'autorecollida de mostra al sistema sanitari català, català i a nivell de l'Estat, imagineu-vos, doncs això és tot un repte en el qual estem treballant a veure com pot ser la millor manera. I després un altre repte és la normativa espanyola actual que hi ha sobre l'enviament de kits d'autorecollida. Ara mateix no està permesa, no està validats els kits que s'estan utilitzant per fer la detecció de l'autorecollida de mostra, no estan validats. Nosaltres els estem fent servir perquè s'estan fent servir en molts llocs i en el context d'un estudi no hi ha problema, però en el context que això fos un servei hauria d'haver-hi l'aprovació del Consejo Espanyol del Medicamento i ara mateix el Plan Nacional està treballant en un estudi per fer aquesta validació.
Després, un altre tema, la ciberseguretat. Com us podeu imaginar, estem recollint dades molt sensibles, a part en nom i cognom, de totes les persones que participen. Per tant, és importantíssim poder treballar en assegurar que aquestes dades siguin segures i que no hi hagi possibles hackejos. I l'altre tema és altres ITS, la sífilis. La sífilis és un gran repte, perquè ara mateix no hi ha cap prova que permeti fer, cap sistema d'autorecollida de mostra que permeti fer proves treponèmiques i no treponèmiques. Llavors, estem treballant-hi, a veure com podem fer-ho, però ara de moment les sífilis podríem fer proves per veure si hi ha una infecció anterior, per detectar anticossos, però totes aquelles persones que ja haguessin tingut un historial de sífilis no podrien veure si hi ha una infecció nova. I és un tema que s'ha de continuar treballant-hi. I res més, aquí podeu veure totes les persones que han participat, estan participant en aquests estudis i totes les entitats. I moltes gràcies. Us deixo aquí el meu correu electrònic per si voleu qualsevol dubte o això, em dieu. Deixaré de compartir pantalla. Doncs moltes gràcies, doctora Agustí. La veritat és que ha sigut un plaer. I aquestes dades és el mateix que comentàvem amb la doctora Massaleu, o sigui, fan fredar. Fan fredar, sobretot la importància i tornem a redondar que hi ha comarques la dificultat que tenim perquè justament moltes d'aquestes ITS ni s'estan fent els cribatges correctament. O sigui, ja d'entrar ni s'estan fent, o sigui que les dades encara poden ser més esfereïdores. Moltes gràcies i moltes felicitats per la feina. Gràcies. I m'agrada molt el comentari sobre aquest que ha dit de col·laborar amb les entitats per adaptar el missatge. Perquè també una cosa que a vosaltres el sistema sanitari és important, però també s'ha de ser conscient el missatge com el fem arribar, que sigui d'una manera adaptada, correcta, perquè s'ha de mirar també que som col·lectius que som altament estigmatitzats i mirar de no col·laborar una miqueta més amb aquesta estigmatització del col·lectiu, de les ITS i de tota aquesta. Exacte, vull dir, un clar exemple hem tingut ara amb el tema del monkeypox, de la febre, de la varola del mico, no? O sigui, sembla que estiguem tornant als 80 i s'associa a un col·lectiu i realment sí, que és clau poder treballar amb les entitats, treballar amb el col·lectiu, des del col·lectiu també, no? Sí. Tan important és això, arribar al missatge perquè arribi i que sigui molt més efectiu. Doctora Massaleu, la tenim per aquí. Socorro! M'he quedat a mitges, coitus interruptus totales. Bueno, ja veieu que la Cristina és una meravella. Ja us vaig dir que la portaria i que no ens quedaríeu... Bé, molt contenta, Cristina, molt bé, molt bé. Bé, doncs jo continuaré amb la meva exposició, no sé on m'he quedat exactament. Penso que m'havia quedat aquí amb com diagnostiquem els nostres pacients i una miqueta el tema de la importància... Espera, ara, què passa ara aquí? Això. Una miqueta la importància de que, com dèiem, que amb la nostra zona la sensació que tenim els que veiem aquesta patologia és que anem enrere, que no diagnostiquem prou i que hem de buscar alternatives a poder fer un diagnòstic més aviat i poder donar tractament com més aviat millor, tant per millorar la supervivència d'aquesta gent i per millorar el seu pronòstic i disminuir la morbiditat, com per evitar la transmissió de la infecció. Aquí us deia que havíem diagnosticat com els diagnostiquem durant l'any 2013-2021. En aquest temps que em vaig revisar, la majoria s'havien diagnosticat ja quan presentaven patologia i 7 d'ells ja eren SIDAs i únicament amb screening havíem trobat 39 persones. Un 39%, 17 persones. 6 arrel del diagnòstic amb la parella, 2 perquè havien anat a donar sang, un per una exposició professional que finalment es va confirmar amb un professional sanitari, un diagnòstic únic a les oficines de farmàcia i un altre diagnòstic en el centre d'atenció de drogodependències en el cas d'aquí de Palamós. O sigui que el que tenim ben clar és que en aquest model d'atenció continuada des del continuum assistencial de les persones amb infecció per VIH, el que veiem és que tenim molt controlat un cop els linkem en el sistema sanitari i comencem tractament
es converteixen en persones que tenen una vida totalment normal, que han de fer uns controls periòdics cada 6 mesos, que si tot va bé, tenen un bon compliment, tenen una bona tolerància als fàrmacs antiretrovirals, no ens donen cap problema, la seva urgència és bastant semblant a la població general, però que on estem fallant és en la prèvia a iniciar aquest tractament. No? Per una banda, la Cristina diu que els centres de PrEP estan superbloquejats, però nosaltres tenim un centre aquí a Palamós que no està fent PrEP i que estem reivindicant que la gent no hagi d'anar a l'únic centre que hi ha en tot Girona, que és el Truita. No? I amb això és una de les coses que vam insistir l'altre dia molt i que és un tema cabdal a la nostra àrea per poder-la solucionar. No? El tema de la PrEP, donar aquest accés, simplificar l'accés al diagnòstic i després, un cop tenim el diagnòstic, doncs simplificar també aquest accés a l'hospital. I aquí és on volem, com deia la Cristina, l'ajuda de les entitats i de les associacions d'aquest col·lectiu més estigmatitzat, més complicat a l'hora d'accedir als serveis sanitaris. Ja en el Departament de Salut, ja en el Pla d'Acció enfront del VIH i d'altres ITS, el Pla d'Acció del 2016 al 2020, ja va plantejar facilitar el diagnòstic precoç, facilitar, fomentar la prova diagnòstica del VIH i altres ITS i ampliar aquesta oferta, especialment en aquests col·lectius més vulnerables. Això aprofito de dir perquè no és únicament el VIH el que ens preocupa, com deia ara la Cristina, la gonopòcia des de l'any 2018 al 2019 s'ha incrementat un 21%, la sífilis s'ha incrementat un 30%, el linfogranuloma veneri un 34% i la clamídia genital un 39%. Les accions que posava el departament fins a l'any 2020 era avaluar la prova ràpida del VIH a atenció primària, el programa de detecció precoç del VIH amb eficiència avançat de farmàcia, com penso que no ha funcionat, almenys a la nostra zona, el programa de detecció precoç en centres comunitaris, el cribatge de les ITS a les poblacions clau i després el protocol de cribatge dels centres xat, dels centres ASIR per les dones. Una altra de les coses que s'havia posat sobre la taula era avaluar la viabilitat de l'ús de les TICs per incrementar el diagnòstic precoç del VIH. I bé, això mateix jo em presento amb totes les coses que he vist que s'estan fent per allà del món, dius, quines serien les estratègies que nosaltres podríem aplicar a casa nostra per millorar i detectar aquesta infecció oculta que segurament està aquí sota i que la detectem quan ja som SIDA, sobretot veient el que està passant l'any 2020. Coses que estan en aquests moments en marxa o que s'han posat en marxa, que són idees que jo penso que podríem aplicar, seria per una banda l'alerta electrònica a l'HCI. Hi ha un assaig clínic autoritzat que es va fer a la ciutat de Barcelona, a les àrees bàsiques de salut, de l'ICS, on es va portar des del juny del 2018 fins al maig del 2019, amb un grup alerta i un grup control, amb el que era implementar una alerta electrònica a la història clínica informatitzada en el moment que es diagnosticava per part del sanitari, entraves al codi ICD, et deia si hi havia una malaltia definitòria de SIDA, si hi havia una hepatitis C, tu diagnosticaves una hepatitis C o B, qualsevol ITS, un herpes zòster, una dermatitis seborreica, una leucopènia de causa no aclarada, una trombocitopènia també que no queda massa clara, una candidiasis que no fos ni genital, o sigui, ni vaginal, ni respiratori, o una neuropatia, al moment que tu clamaves això, que tu codificaves això, et sortia l'alerta i deia, demana en aquest pacient, en l'analítica que li demanis, demana-li una cirurgia VIH. Això és una de les coses que es va posar en marxa. Desconec els resultats, segurament la Cristina deu saber alguna cosa d'això, perquè ells ho saben tot, però jo el que he vist no he trobat resultats. Però bé, és una idea que vaig pensar que, no ho sé, amb els centres de l'ICS si ho podem solucionar, amb l'àrea bàsica de Sant Feliu, però probablement en els centres CIBE sí que ho podríem adaptar-ho, i això seria una cosa a parlar-ne. Després hi ha el programa, el projecte Deja tu huella, en la lluita contra el VIH i epidemiologia. Això és també una opció que està promocionada per la SEMES, per la Societat Espanyola de Medicina d'Urgències i Emergències, en col·laboració amb la SEIN, que és la Societat Espanyola de Malalties Infeccioses i de Microbiologia Clínica, i amb el suport del grup de GESIDA de la nostra societat. Aquest és el link de la web i el que fa és, a nivell de serveis d'urgències, els professionals d'urgències, quan detecten
d'aquestes patologies, nosaltres hem anat lluitant en els serveis d'urgències per poder donar troponines, calcitonines i totes les històries aquestes. Però una serologia VIH és molt fàcil demanar-la en el servei d'urgències i quan nosaltres trobem, doncs, a part del professional d'urgències, diagnostica qualsevol infecció de transmissió sexual, es pot demanar una serologia VIH. En les profilaxis post-exposició, això ja ho estem fent. Quan ve un pacient que consulta per una testosterona, tenint en compte que el servei d'urgències és la via d'entrada més fàcil i més habitual per als nostres pacients. Si hi ha un síndrome mononucleòsic, pacients que et venen perquè a la pràctica aquest sex pot haver passat alguna història, un traumatisme, un trastorn psiquiàtric que a vegades ens en trobem que venen als serveis d'urgències, o inclús en pacients entre 18 i 65 anys, ells deien que amb la pneumònia adquirida a la comunitat. El que deien és que quan tu veus qualsevol d'aquestes patologies, en el teu diccionari, en el teu perfil d'urgències, ja hi posis directament també la serologia VIH. Amb això, ells van començar el novembre del 2020 i ara el novembre del 2021 han presentat els primers resultats i el que han vist és això, que s'han fet, participen 101 centres a tot Catalunya, s'han fet 8.121 serologies, es considera que poden haver evitat de 254 a 508 infeccions evitades i la tasa de positivitat realment ha sigut molt alta, ha sigut un 1,56%. A part del Dejatuella a nivell estatal, s'han fet 127 nous diagnòstics. A part del Dejatuella a nivell estatal, aquí a Catalunya tenim el programa d'Urgències Vigila.cat, que és Urgències Vigila. Urgències Vigila és també un programa pilot en el que participen 10 serveis d'urgències que tenen un projecte que es desenvoluparà durant 12 mesos, hi ha l'Òscar Miró del Clínic al mig, i que el que fan és utilitzar també els mateixos criteris que fan els de Dejatuella, amb les mateixes patologies, i el que han trobat és això, una positivitat més baixa, han trobat 42 casos en aquest any, i el que és curiós és que ells han trobat en pneumonies adquirides a la comunitat 12 casos que, per una altra banda, si no haguéssim fet la serologia possiblement a urgències, no s'haguessin detectat. O sigui que és una estratègia també que hauríem de rumiar i poder intentar posar en pràctica. I després, una altra de les coses que penso que nosaltres hem de treballar seria ja la xarxa d'EVO, que és la xarxa de centres de cribatge comunitari del VIH, de la sífilis, el virus de l'hepatitis C. Està subvencionat pel Departament de Salut de la Generalitat i actualment en aquesta xarxa hi ha 12 centres. Aquí el que es fa és el consell assistit, es fa la prova de manera voluntària, gratuïta, anònima i confidencial i els centres estan localitzats sobretot a Barcelona, Sabadell, Terrassa, a Girona hi ha Cas Girona, a Tarragona, Creu Roja i en aquest cas, a part d'oferir la prova ràpida del VIH, també s'ofereix la prova ràpida de la sífilis i a partir del 2019 la prova del virus de l'hepatitis C. El testater, la Cristina, era l'estarlet de la reunió i ja us ho ha parlat prou. És una cosa que ja feia abans de la pandèmia, és una idea que havíem tingut reunions amb la Cristina de veure com ho podíem aplicar a la nostra població i havíem tingut reunions prèvies i després va quedar tot aturat pel Covid. O sigui que una miqueta, en resum, jo penso que tenim clar que tenim un problema, tenim clar que hi ha una infecció oculta en la nostra àrea que hauríem de poder millorar d'alguna manera i hauríem de mirar de buscar aquests dispositius o estratègies a considerar, de veure com es podien... Les que jo he pensat, les que jo he revisat podien ser aplicables, serien aquestes. Una, fomentar el cribatge d'atenció primària i valorar l'alerta electrònica de la història clínica informatitzada amb determinades patologies. Això és una cosa que podem parlar amb tots vosaltres. Participar en projectes de detecció d'urgències, com el Dejatuella, Urgències Vigila, i que ja he tingut els primers contactes amb els responsables, amb els coordinadors d'aquests dos projectes i que ja han tingut la primera reunió a l'Hospital de Palamós. Jo ara m'he jubilat i no sé exactament com estan les negociacions, he entrat a dins de les webs aquestes i veig que l'Hospital de Palamós no hi consta, però arrel d'aquesta revisió tornarem a apretar i mirarem a veure que és una cosa senzilla de fer i que tothom estava d'acord que es podia fer i suposo que deu ser un problema operatiu i que ja ho tirarem en marxa, però és una cosa que està en marxa. Després, utilitzar els centres, les associacions comunitàries
de poblacions d'alt risc pel Consell Assistit i la realització voluntària de la serologia VIH i d'altres infeccions de transmissió sexual. I en aquest cas, doncs, amb empoderats ja hem tingut les primeres reunions també amb el gerent del CIBE i s'està ja redactant un projecte de col·laboració amb el CIBE de cara a donar facilitat per començar a treballar en aquest aspecte. I després el tema del projecte Testa-T, que ja fa temps que estem donant-hi voltes i que ja hem parlat amb la Cristina i amb el director, amb el Jordi Casadona, del CEISCAT, per fer una trobada conjuntament amb en Manel Moreno, a veure de quina manera podríem adaptar aquest Testa-T a les necessitats de la nostra àrea. I bé, ja per acabar, dir que si volem acabar amb l'epidèmia del SIDA, aquí hi ha diferents protagonistes, hem de treballar tots conjuntament i que a casa nostra tenim per una banda els científics, entre cometes, que serien els que estan treballant als serveis de salut integrat al Baix Empordà, el CIBE, tenim l'Institut Català de la Salut amb el centre de l'àrea de salut de Sant Feliu. A nivell comunitari teníem ACAS que en les pitjors èpoques de l'epidèmia ens van donar un gran suport. En aquell moment no parlàvem de persones infectades per el VIH, parlàvem de persones amb SIDA i en aquell moment veiem moltíssimes morts i sort d'ACAS que ens va ajudar a suportar-ho perquè si no ens haguéssim tallat tots les venes i sensibles. ACAS, malauradament, per problemes de finançament va desaparèixer, però ara tenim empoderats que està treballant i que tenen una marxa increïble, amb Manel Barradera, que és un crac, i que esperem poder treballar conjuntament amb ell de cara que la comunitat aquí puguem dir la seva i puguem treballar conjuntament. I els polítics que estan allà a la seva rotllo i que el Baix Empordà és un lloc molt petit, un lloc que potser no té gaires vots o que vés a saber què passa, però que estem bastant deixats anar de la mà de Déu. Ojalà puguem solucionar-ho tot i és tot. Gràcies. Ai, Àngels, m'ha encantat que has parlat de l'estudi de l'alerta. És meu l'estudi, jo soc la investigadora principal. Ja sabia jo que tu estaves en eso, ja lo sabia, hombre. Vam publicar els resultats finals ara a principis d'any a HIV Medicine i realment va funcionar molt bé. L'alerta era un tipus pop-up, com aquelles coses tan emprenyadores que t'apareixen en el Windows, no? El pacient ha estat diagnosticat amb una condició indicadora, vols oferir la prova del VIH i llavors si donaves a acceptar, els sortia ja el full de petició. I vam veure que multiplicava per 1,25, tampoc no és molt, el nombre de proves demanades, però quan miràvem per diferents grups veiem que l'alerta tenia un efecte diferent segons el grup. En alguns grups tenia un efecte multiplicatiu. Això eren aquelles persones en què la metgessa o el metge de família no relacionava amb el VIH, potser per un biaix implícit, de potser homes més grans. Per exemple, vam veure molt més efecte en els homes majors de 50 anys, que de facto se'ls ofereix menys la prova. També a les persones nascudes a Espanya, se'ls ofereix més la prova a les persones estrangeres, però els espanyols menys. Llavors el que vam fer amb l'alerta va ser igualar. I també va funcionar molt bé en les persones que tenien un diagnòstic d'una condició indicadora que no era ni una ITS ni una malaltia definitòria de SIDA. Per exemple, un síndrome similar a la mononucleosi, una dermatitis, un herpes zòster, una persona menor de 65, i aquí sí que veiem que es multiplicava per 2 vegades gairebé. I ara això van presentar els resultats a la direcció assistencial de l'ICS, al CatSalut i al Departament de Salut. I la idea és que s'implementi tot el territori, a tots els centres de l'ICS, a tots els centres d'atenció primària de l'ICS. Però totes les escoles a nivell polític, pressupostari, fan molta por també, perquè clar, això serien moltes més proves, llavors serien més tractaments i llavors això quin impacte tindria el pressupost. És així de trist. I llavors ara estem pendents a veure com si s'implementa. Suposo que sí que s'acabarà implementant, però encara no sabem quan. Molt bé. Dios te oiga. Doncs penso que ja estem. Jo, petit incís al final per despedir-nos. Primer de tot, agrair-vos a totes la presència massiva i estupenda en aquestes 3 jornades que ens ha fet molta il·lusió per la importància que nosaltres pensem i creiem que era donar aquesta visibilitat i aquest punt de vista sobre les mancances que tenim al Baix Empordà darrerament a la UIH i
diferents ITS i salut sexual. Penso que les dades no es poden, són incontestables. I sobretot això, no? Per part nostra, també demanar una mica de la consciència aquesta per les persones que formem aquests col·lectius, que són persones que socialment ja suportem una càrrega estigmatitzadora i de pressió social important, també la importància del vocabulari, la importància de com es comunica, com es diu les coses, per no incidir, perquè també s'ha comentat, sobre com l'autoestima de les persones. Passa que és un doble barem, com nosaltres també incidim segons com es comuniquen, es diuen les coses, a baixar l'autoestima de les persones. Doncs que cuidem una miqueta, que ens cuidem entre tots i entre totes ens cuidem una mica tots els aspectes. I a part d'això, donar-vos les gràcies per la resposta que heu tingut tan magnífica en aquella reunió que vam tenir i ja està. I moltes gràcies. Gràcies a tu.